Hola, molt bona tarda. Com es nota que tinc ganes ja d'estiu, tinc ganes de vacances, perquè avui ja m'he anat a fer la secció a una discoteca, que és el que ens faltava ja per veure aquí a la Furgó. De fet, soc a una de les sales emblemàtiques de Tarragona i que he de dir que jo freqüento, com és el Cau. I m'acompanya la propietària, la Maria. Molt bona tarda, Maria. Bona tarda, què tal? Com estàs? Perquè acabes d'agafar una mica les rendes d'aquesta sala després no, que el teu pare digués prou fa uns mesos. Sí, bueno, pues ara ja farà uns 4 mesos que estem oberts i la veritat és que jo estic bastant contenta. Hem fet molta neteja i es nota, es nota. Com ha anat aquesta reobertura? Perquè clar, clientela molt fidel que es va enfadar quan vau dir que tancàveu i que igual que es va enfadar quan va dir que tancàveu esperava amb ansis aquesta reobertura. Pues, a veure, la gent, jo entenc que s'enfadessin perquè el Cau, bueno, és el Cau, però crec que la gent no sap el que hi ha darrere del Cau i crec que a vegades és complicat d'entendre. Què hi ha darrere del Cau, no? Perquè, per exemple, una cosa que us pot dir, si posa una dificultat, és que l'espai està dins d'una volta romana. Uh-huh. A veure, el Cau té unes humitats i unes goteres que no són cosa nostra. Llavors, nosaltres no les podem arreglar. No diré de qui és cosa, però clar, és una putada i quan plou molt, crec que fa 2 o 3 setmanes que va ploure tant, és que en sortia aigua per sota l'escenari. I bueno, és complicat i és cosa que no és cosa nostra i bueno, i al final es va decidir tancar perquè és un espai molt complicat de mantenir. Però tu amb ganes i una mica la rebuda de la gent no, després d'aquesta reobertura, com ha estat? Molt bé, molt contenta, la gent també molt contenta, encara que hi ha gent que segueix sent dolenta, però bueno, no passa res. Però molt bé, molt bé. I una mica no, clar, jo conec el Cau, però potser la gent no, no? Quan entres al Cau, què et pots esperar? Perquè tenim aquesta sala on som ara, tenim una sala aquí al costat, una mica quin tipus de música també poseu, què ens podem trobar? Bueno, el primer, quan entres al Cau, és que ja té un olor peculiar, que és un olor que és impossible de treure perquè al final és una cova i bueno, té olor a humitat. Tenim ambientadors i tenim de tot, ara olora molt millor que abans. I quan entres al Cau el que escoltes és més reggaeton perquè és el comercial, és el que ven al final i quan entres a la cova tens un espai més tipus rock alternatiu, una miqueta d'indie, una miqueta de música catalana que això també crec que agrada molt i anem alternant. Està bé, una miqueta de tot i per tots els públics, no? També perquè al final no sé com veus tu també l'oci a la ciutat que potser li falta una mica de punx, no? A veure, jo crec que l'oci nocturn està molt bé. El que passa que no estem apoyats per qui hauríem d'estar apoyats. Potser això me cago en mi pròpia tomba dient aquestes coses. Però bueno, jo el que he vist amb aquests 4 mesos que porto aquí és que Tarragona fa por per la nit. I no és pels locals, no és per nosaltres. O sigui, Tarragona fa por per la gent que hi ha pel carrer. I és gent que no entra ni al meu local, ni entra l'alquimista, ni entra el tòtem, ni entra el Highland, és gent que està al carrer i fa por. També hi ha entre els joves aquesta sensació de que hi ha poca oferta d'oci nocturn a la ciutat. Tu, com a propietària, coincideixes o no? Sí, perquè ja no donen més llicències. L'Ajuntament, bueno, això ho puc dir? No, sí, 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 tu digues el que te'n sembli. Bueno, jo crec que ja no es donen llicències de fins tan tard, és a dir, crec que aquesta llicència la té com a molt Highland, Totem i el Cau. Si tu ara, bueno, i a l'Oto també, si tu ara vols obrir una discoteca i demanes un tipus de llicència, no la tens. Clar, portes 4 mesos aquí, hem parlat d'algunes coses dolentes a la vegada, estàs molt contenta i no sé si ens pots explicar, al final la nit passa moltes coses, si ens pots explicar alguna anècdota de coses que hagin passat en aquesta sala. Dolentes o bones? Bones, gracioses. Bones, doncs pues, fa això també unes 3 setmanes pues, va venir una noia vestida de núvia a celebrar aquí l'after party. O sigui, venia amb vestit però total fins baix de tot de color blanc. Sí, increïble. Clar, i entenc que també hauria crear com un ambient, no? De dir tothom, no sé, li vau posar alguna canció d'un especial o alguna cosa així o què? Bueno, la vam convidar a xupitos amb ell i els seus amics, perquè no sé, no és algo que vegis tots els dies. Se lo merece. De fet, altres coses, no? No sou com una sala tal, sinó que feu com algun esdeveniment, alguna coseta, per exemple, divendres de karaoke sempre, no? Sempre, sí. Sí, sí. La gent no canta molt bé, però sí. Però és la gràcia, no? Sí. Que la gent no canti bé i que s'ho passi bé allò amb la cervesa a la mà. Sí, sí. És especial.
I no sé si tens la intenció també d'intentar, no, col·laborar amb altres esdeveniments de la ciutat. Ara, per exemple, no, quasi farà un mes va ser el Pride, també hi vau estar, no sé si com en això i si la intenció és posar-vos també en altres coses que s'organitzin. Sí, jo sempre que... O sigui, jo això ho vaig veure i vaig ser jo qui els hi va parlar per dir de col·laborar, però jo és que sempre estic oberta a col·laborar amb coses de Tarragona, amb tot el que es pugui fer i amb tot el que es pugui ajudar. És que encantadíssima, crec que és que s'ha de promoure i s'ha d'ajudar amb la cultura a Tarragona i tothom que vulgui que els ajudem a col·laborar, que ens ho diguin, cap problema. Per anar acabant, clara, hi ha temporada alta, ple estiu, s'espera un bon estiu, no? El cau? Jo crec que sí. Crec que sí. I el que hem anat comentant, portes només 4 mesos, entenc que la intenció és estar aquí per quedar-te. No sé quin és el desig de la Maria per aquesta sala d'aquí. Pues que segueixi oberta molts anys, el meu pare va aguantar 31 anys i jo espero aguantar 31 més. Porta la sala més temps oberta de l'edat que tens tu, doncs, eh? I de l'edat que tinc jo. Sí, sí. Doncs ja ho sabeu, una oferta d'oci nocturn aquí a Tarragona, la preferida per molts tarragonins i tarragonines com jo mateixa, que és aquí al cau, a la part alta. Hem parlat amb la Maria, que ens ha explicat com ha anat tota aquesta reobertura, i amb aquesta llum blava de discoteca que ens acompanya, em despedeixo avui de la Furgo. Amb vosaltres ens veurem ben aviat, i amb la Maria, gràcies. Ens veurem al cau. Molt bé, aquí estem. Adéu a totes.